No hi ha millor lloc per caminar que un parc. Per què? Perquè a les grans ciutats, quan camines, sempre hi ha quelcom per distreure's. I està molt bé distreure's, trobar camins, però de vegades, si el que volem és distreure la ment, més val agafar per dret, agafar un paisatge bonic i començar a caminar. Un paisatge per la natura. La natura és la nostra millor amiga. Per això són necessaris els parcs, perquè naturalment necessitam oxigen, necessitam oxigenar-nos. És necessari caminar. Caminar, de vegades, caminar sense cap objectiu, sense cap més objectiu que oxigenar el cervell. Per això, caminades com aquesta, caminades... Ui, el cotxe. Caminades com aquestes, sense romp, sense necessitat de tenir un objectiu, però dins un parc o dins un bosc van bé. Per això, si necessiteu buidar el cap, més que una caminada per ciutat, us recomano una caminada per un parc. Gràcies!